Benvinguts novament als debats dels candidats als pobles per les eleccions municipals del 2019 a Olot Televisió. És moment de parlar de Besalú i per això hem convidat els dos candidats que en aquestes eleccions es presenten. D'una banda, Lluís Guinó i Subirós és el cap de llista de Junts per Catalunya Junts, té 49 anys, advocat, és llicenciat en Dret i en Ciències Polítiques, és l'alcalde del municipi des del 1995, també com a experiència doncs, com a electe, és diputat de Junts per Catalunya al Parlament i en l'anterior legislatura va ser el vicepresident primer. Benvingut. I d'altra banda, per l'Esquerra Republicana de Catalunya, més Besalú, doncs no tenim avui, no hem pogut comptar amb el candidat, el senyor Cairó, però sí que tenim el número 3, és en Ramon Brugada i Tarradellas, té 52 anys, és cap de cardiologia a l'Hospital Josep Trueta i també Santa Caterina, investigador de l'Institut d'Investigacions Biològiques de Girona i professor de la Universitat de Girona. Benvingut, és la primera vegada que es presenta a unes eleccions municipals. Bé, gràcies. Doncs comencem el debat de Besalú. Recordem mínimament la mecànica per qui s'incorpori de nou. Són diversos blocs que es comencen en un ordre alternatiu. Un minut d'exposició, siguin breus o destacant alguna política concreta. A partir d'aquí, sobre un torn sense ordre d'interpel·lacions, on poden seguir afegint propostes. Comencem amb l'àmbit de l'urbanisme, equipaments, infraestructura, i aquí jo els trasllado una qüestió important per al municipi, que és fer l'Institut Escola que necessita, allunyar els barracons i fer doncs, l'obra que es necessita amb ampliació també d'alumnes que ha tingut. Comença el senyor Guinó. Quina és la proposta de Junts per Catalunya? Bé, la proposta fonamental és fer referència al que aquest equip de govern durant els darrers anys ja ha construït a nivell d'equipament. Els ha construït pràcticament tots els que són de la seva competència, des dels equipaments esportius, el pavelló, el camp de futbol, la piscina, equipaments que tenen a veure amb qüestions de caire social, com pot ser el centre de serveis per a la gent gran i fins i tot en un moment determinat també la llar d'infants. Per tant, som l'equip de govern, som el grup polític que durant aquests anys ha desenvolupat una política de posada en funcionament dels equipaments més importants que necessita una vila, que quan vam entrar nosaltres a l'Ajuntament evidentment no existien. Llavors, quina qüestió queda pendent? Doncs queda pendent la qüestió que té a veure amb l'ensenyament i l'educació. Fa 5 anys, 6 enrere, l'Ajuntament i amb el suport d'una majoria de pares i del Consell Escolar va decidir que des d'un punt de vista pedagògic seria interessant que els nens de 3 a 16 es quedessin a Besalú i que no sortissin cap a Olot a partir dels 12. Vam insistir molt en el Departament de Governació. Finalment, el govern accedeix a que es porti a terme l'Institut d'Escola, que precisament ara el govern ha fet seu com a projecte pedagògic i a Besalú ja comença un temps ja funcionant i a més amb uns resultats plenament satisfactoris. I ara el que demanem és que en lloc de tenir barracons, volem un nou edifici i aquesta candidatura i l'Ajuntament serà especialment exigent en aquesta reivindicació, fins al punt que, més enllà de qui lideri el departament en qüestió, més enllà de qui lideri el govern en qüestió, serem molt exigents perquè volem l'edifici d'aquí 4 anys construït. Senyor Brugada. Bé, amb el concepte de l'Institut Escola, òbviament, estem completament d'acord. El govern acaba d'aprovar 200 milions d'euros per equipar una 60ena d'escoles a tot Catalunya. Tenint en compte que el territori gironí som un 10% de la població, tenim un 30% de barracons, per tant hi ha una inequitat brutal en les inversions en les escoles al territori gironí. És cert doncs, que s'ha de reclamar i el primer que farem, òbviament, és anar doncs, a la Generalitat a reclamar que ens toqui, o la propera vegada que ens toqui, perquè d'aquests 200 milions que s'inverteixen doncs, ara, fa 2 setmanes, doncs, no ens en toca ni un euro per equipar o per treure els barracons. Creiem que és inacceptable al segle XXI que hi hagi estudiants que estiguin en barracons, és inacceptable al segle XXI a Catalunya que els estudiants de l'hivern passin fred per poder estudiar. No té cap sentit això i, per tant, és una prioritat absoluta del nostre equip de govern i amb això sí que no tenim cap dubte doncs, que treballarem conjuntament doncs, amb totes les dues forces polítiques si entrem a l'Ajuntament, òbviament. Molt bé, doncs obrim el torn sense ordres. Quines altres propostes doncs, també tenen des de Besalú amb el tema urbanisme, equipaments, infraestructures? L'urbanisme bàsicament és continuar aplicant el planejament que fou aprovat el 2008 i la intenció és que en tots aquells aspectes que des d'un punt de vista urbanístic han sorgit certes dificultats i com que les circumstàncies evidentment de l'any 2008, 10 anys pràcticament, també ha canviat
la conjuntura es pugui fer des del nostre punt de vista, el que se'n diu cirurgia bàsicament urbanística, que consisteix en resoldre aquells possibles dèficits i aquelles possibles mancances que el pla del 2008 ja preveia. Per altra banda, també tenim pendent d'aprovar el Pla Especial de Protecció dels Horts, que és un document que va molt lligat al planejament general, que és un document complementari, que fa totes unes propostes en l'àmbit dels horts, destinades bàsicament a qüestions de millores ambientals, a qüestions de millores pel que fa al rec major i a transformar una mica la zona dels horts en una zona més ordenada i amb qüestions que tenen a veure sobretot amb mediambientals, de protecció. Hem demanat i tenim a punt un conveni amb l'ACA precisament perquè ens cedeixi la custòdia de tot el que és l'àmbit de la llera del riu Fluvià a dues bandes, i això, el fet de que cedeixin la custòdia, permet que totes les actuacions que es portin a terme les pugui portar a terme l'Ajuntament, que és més fàcil i hi ha més proximitat per portar-les a terme. Aquest potser és el document urbanístic que queda més d'alguna manera pendent d'acabar-lo de treballar i de desenvolupar. Bé, des del nostre grup, òbviament, també ens preocupa actualment l'aturada de la TEI, si va haver un pressupost participatiu. És cert que això depèn del Departament de Territori, que directament l'Ajuntament doncs no hi ha d'invertir, però és un tema que ens preocupa simplement perquè l'aturada de la TEI està davant d'un semàfor i creiem que és perillós. Tenim un problema de seguretat viària en el poble, sobretot amb les pilones, que és un projecte que no ha acabat de funcionar, que hem de reunir-nos amb tothom, amb els veïns, per veure quina solució hi ha. Hi ha d'haver la possibilitat doncs, que els comerciants tinguin accés, òbviament, a que els seus productes siguin entregats a les botigues. També hem de tenir, òbviament, un reconeixement que hi ha gent gran que necessita, per problemes de mobilitat, que pugui accedir al poble. Però és cert que és un problema important. Fa 10 dies hi va haver doncs, una persona doncs, que al carrer Major doncs, va rebre un cop, un impacte doncs, amb el retrovisor d'un cotxe, i això ens preocupa. També en el mateix concepte a nivell d'inversions, doncs, s'ha de buscar una solució al problema que hi ha tant a la plaça Sant Pere com en el carrer Major mateix a nivell de patinades, per dir-ho manera, i caigudes amb el terra humit. És un problema greu. Fa una setmana una dona al carrer Major es va trencar el maluc, el caure, i per tant són detalls que s'han d'intentar solucionar. És cert que tenim un problema pressupostari molt i molt important. El problema de l'Institut Escola no és un problema de l'Ajuntament, el problema de la TEI segurament tampoc és un problema de l'Ajuntament, però si quedem amb un dèficit com tenim doncs, a l'Ajuntament, que hi sortia el Nació Digital, que som el poble més endeutat per habitant de tota la Garrotxa, doncs hi ha unes accions que costen diners i que haurem d'invertir nosaltres i que haurem de veure com es pot fer, però és cert que són problemes importants en aquest sentit. El senyor Brugada ho barreja absolutament tot. Anem per parts. Pel que fa a l'aturada de la parada de la Teissa, s'han fet uns pressupostos participatius. L'elecció que van fer els participants d'aquests pressupostos fou la parada de la Teissa. El projecte està redactat, simplement que falta l'informe que és preceptiu de transports de la Generalitat i també falta pròpiament l'informe de la concessionària que, pel que sabem, farà fer alguns canvis en el projecte inicial aprovat per l'Ajuntament. Per tant, des d'aquest punt de vista, el tema de del canvi d'ubicació de la Teissa està resolta. Pel que fa al Prat de Sant Pere, de si patina o no patina, aquest és un projecte molt antic, que va generar les seves problemàtiques al seu moment sobre quin tipus de pedres havia de col·locar al Prat de Sant Pere. És una pedra, certament, de la Sénia de Tarragona, que genera uns problemes d'adhesió o d'adherència de la gent, sobretot quan a l'hivern, quan fa fred i quan es congela. Llavors s'ha estudiat alguna possibilitat respecte a algun líquid, però tampoc ha sortit d'alguna manera, ho ha resolt del tot. I pel que fa a la qüestió del carrer Major i l'accessibilitat al centre històric, aquest és el govern que va prendre la decisió de reduir l'accessibilitat al centre històric, va fer també processos participatius per tal que això es portés a terme, i manca una qüestió de caire tècnic, que és entrar un seguit de matrícules en un programa informàtic i que la gent, a més, d'alguna manera assumeixi també que el centre històric de Besolú ha de ser un centre més aviat de prioritat per als vianants, i en aquesta situació ens trobem totes aquestes coses. Certament hi ha una altra qüestió, que més enllà d'això, aquestes pilones han estat els darrers temps especialment accidentades, i per tant també hem d'estudiar a fons si realment hi ha algun problema de senyalització prèvia necessària perquè que la gent no se'ls trobi de cop aquestes pilones, o que generi algun altre tipus de problema, perquè realment hem tingut molts accidents en els darrers dos anys, i per això també estem plantejant si és que realment
hi ha un problema de senyalització prèvia, que és que la gent no les detecta abans. Sí, sí. I els haurien de senyalitzar millor. Poden interpel·lar-se, eh? No, aquest, no, no, òbviament el model no està funcionant. Aquesta és la realitat. Actualment les pilones no serveixen, no s'ha aconseguit trobar un model que vagi bé per tothom, els cotxes van més de pressa del compte, s'ha de tenir en compte que just en la zona més estreta del carrer Major hi ha la sortida de la biblioteca, per tant, hi ha els nanos que surten d'allà, tot això s'ha de tenir en compte perquè no tinguem una desgràcia, simplement. I la part del patinatge dels carrers no és un problema només de Besalú, a Banyoles també passa a la plaça Major, és una realitat que hi ha, però és una realitat que s'ha d'intentar solucionar. El que no ens podem permetre simplement és que doncs, la gent caigui o que no vagi al poble per por a caure, perquè això és el que ens passa. Jo no crec que hi hagi ningú que no va al poble per caure, això són qüestions molt subjectives. Setmana passada una dona gran es va trencar el maluc. Això, setmana passada. Sí, i la setmana que ve o l'altra hi pot haver una altra caiguda i s'haurà d'assumir. Bé, això vol dir que no. Els accidents succeeixen quan succeeixen. Bé, i per tant no hi ha ningú que hagi fet cap tipus d'inversió, no hi ha ningú, no conec ningú al món que faci inversions pensant que la gent ha de caure o deixar de caure. Per tant, són accidents, diríem. Si s'ha plantejat, Lluís, i no hi ha tant, i no hi ha tanta, no hi ha tants accidents com que com perquè generi un debat, que genera un debat, em sembla perfectament el tema de les pilones, sí, em sembla molt bé, simplement que és que es va fer un procés participatiu, hi ha moltíssima gent que va assumir que el centre històric per primera vegada s'havia de donar prioritat als vianants, i això s'ha fet des de l'Ajuntament, no s'ha fet des de cap més àmbit que d'aquest, i que les coses poden millorar, és obvi. Totes les coses que l'Ajuntament s'hagi plantejat posar-hi algun líquid per intentar que no patini tant, senyals que hi ha un problema, simplement. Per un moment puntual, sí, però no un líquid per a tota la plaça, perquè no és tècnicament assumible tot això. Oh, bé, però potser un recorregut, potser es pot mirar a veure si es pot fer d'alguna manera que la gent o rascar la pedra, el que sigui. La pedra tindria problemes de caire tècnic, segur. Bé, s'ha de plantejar. El que no és possible aquest és problema que no és nou, s'ha estudiat de diferents formes i no hi ha manera de trobar una solució. Perfecte, doncs s'ha de buscar la solució. Senyals que la solució no la tenim encara. Per tant, s'ha de buscar la solució, ja està, res més que això. Sempre s'han de trobar solucions que siguin, que no ens podem permetre assumibles. És que la gent no pugui venir o que els hi faci por això passejar. Això de que els hi fa por passejar, ho dius tu, això no és així. Sí, la gent gran sí. Això no és així. Bé, si els sembla, comencem el següent bloc, el que té a veure amb medi ambient. L'hem separat de tota l'altra banda, que també fa referència a territori. El comença el senyor Brugada i li volíem fer una pregunta molt específica en aquesta primera intervenció. L'equip de govern del senyor Guinó doncs, ha apostat molt fermament pel sistema de recollida del porta a porta de residus. El seu grup també hi aposta de la mateixa manera? Sí, sí, totalment d'acord amb el sistema que ens permeti reciclar el màxim de residus possible, i per tant, si el porta a porta es considera que és el millor mètode, perfecte. Sí que hi ha hagut algunes poblacions que han tingut dificultats amb el model a llarg termini, però jo crec que Besalú no, jo crec que Besalú està molt conscienciada que el sistema porta a porta és un sistema que funcionarà, perquè ja molt ràpidament es va posar en marxa i va funcionar. Vull dir, la gent sí que els primers 3-4 dies et trobaves doncs, fins i tot escombraries d'altres veïns en els teus pots. Això ens va passar, però és ben bé un costum que la gent que no se n'havia adonat doncs, van agafant aquest costum. Totalment d'acord amb aquest concepte, totalment d'acord també amb la necessitat de fer un pla dels horts, un pla, òbviament, la gent dels horts, jo tinc la possibilitat de treballar a l'hort a casa i veure tota la gent i conèixer doncs, tots els veïns que tenen hort i tenen dones, doncs, que són gent molt gran, gent que va deixant els horts, no hi ha segurament doncs, ja l'interès per continuar amb els horts i, per tant, aquests horts es van deixant abandonats i d'alguna manera s'haurà de plantejar que un territori tan bonic, un espai tan preciat de Besalú com són la zona dels horts, doncs es puguin mantenir d'alguna manera. El nostre equip també vol mirar la xarxa de clavegueram, és un tema que també ens preocupa, simplement perquè som un poble turístic i a vegades doncs, hi ha plagues i pudors i per tant volem veure doncs, de gestionar com es pot millorar doncs, el sistema de clavegueram. Si li sembla una primera intervenció i després tornem, el senyor Guinó, en matèria de medi ambient. No, respecte al que el porta a porta, el cert és que hi participa en la ratlla dels 83% dels vilatans de Besalú, per tant hi ha un 17% que no hi participa. Si descomptem les llars que són buides, pràcticament estem parlant de que deixen d'utilitzar els cubells de les diferents fraccions, doncs una part molt petita de Besalú, que hem d'intentar convidar-los, incentivar-los a que continuïn aquesta tasca, perquè realment els resultats han estat els darrers 6 mesos espectaculars, en el sentit de que hem passat d'una
d'una separació o d'una recollida amb un pràcticament 39% de residus a pràcticament el 79-80, que això més o menys està situat sobre els paràmetres habituals de recollida porta a porta. No obstant això, més enllà que aquest no és el sistema definitiu, és a dir, la Unió Europea i pràcticament tots els països més avançats en aquesta matèria el que plantegen és que s'acabi amb un sistema de pagament per cadascú haurà de pagar pels residus que faci, un pagament per generació, i per tant la majoria dels casos i dels municipis que estan fent el porta-a-porta i que funciona bé el porta-a-porta ja s'estan plantejant quin sistema és el més evolutiu per tal que sigui més just i més i que tingui més equitat, que és que qui fa més residus els pagui també, i per tant d'aquesta manera cadascú acabarà pagant pels residus que generi. En respecte al pla especial dels horts, sí que és un document que s'haurà de posar a informació pública, és un document molt treballat, que es va finançar a través del Pla de Barris, que ha redactat el projecte l'Anna López, que és arquitecta, i aquest document, com que és un avanç de pla, haurà de passar també pel SEDAS de la informació pública i de la comunicació prèvia, i després, amb les aportacions de tota aquella gent que tingui interès en parlar d'això, es redactarà un document ja més tècnic en el que hi haurà les diferents actuacions a portar a terme, amb un calendari per executar-les i per millorar-les i anar tirant endavant. Això va molt vinculat també a un tema, que és el tema del canal. Si em permet, li quedava una proposta per exposar al senyor Brugada i perdem per allò del primer minut d'exposició, i després podem seguir... No, és sobretot el tema de l'abocador. L'abocador s'ha allargat la seva vida útil, òbviament és l'abocador de la Garrotxa, però nosaltres com a equip de govern que tenim l'abocador pràcticament a tocar, també ens interessarà veure realment que s'estiguin mantenint de la manera que s'ha de mantenir, si s'està comentant que potser els residus lixiviats estan drenant i s'estan filtrant, i per tant això és quelcom que volem mirar-ho, simplement volem posar sobre la taula una valoració de l'abocador perquè no hi hagi un risc mediambiental pel nostre territori. Hi ha una comissió constituïda que suposo que el Consell Comarcal no tindrà cap inconvenient que els representants de l'Ajuntament de Besalú siguin com ha estat sempre, diríem. Hi ha una comissió tècnica que presideix en senyor Canalies i que donarà totes les explicacions, o ha anat donant totes les explicacions durant aquests darrers temps sobre això. Molt bé, tenia aquesta ulterior proposta que volia traslladar. No, respecte al tema del pla especial dels horts, que realment és una qüestió estratègica pel municipi, més enllà que realment la gent que treballa als horts evidentment també es va fer gran i hi ha d'haver una renovació generacional a la mesura del possible, però sí que el que s'ha d'assegurar és l'aigua necessària per regar aquests horts. Llavors l'Ajuntament el que té ja pràcticament tancat és una concessió per part de l'ACA que els regants puguin continuar regant sempre amb el que ells anomenen el canalet, que és el canal petit que precisament estira l'aigua del canal gros després de passar pel Fluvià, i de fet el sobrant d'aquesta aigua retorna al Fluvià com ha de ser necessàriament, però sí que el que permetrà unes obres que hem de començar aviat en el tram de Can Surós fins a la Resclosa és que és l'assegurança que aquesta aigua pels regants, que és 1,5 litres per segon, es pugui mantenir. Això només es pot fer a través d'una concessió que la farà l'ACA a l'Ajuntament, i que l'Ajuntament el que farà serà destinar com a ens beneficiari d'aquesta concessió a la comunitat de regants de Besalú per assegurar precisament que es mantingui aquest cabal necessari per regar. Molt bé, si els sembla, doncs avancem i parlem de promoció econòmica, oportunitat per als veïns del municipi, i sobretot aquí en aquest àmbit s'inclou el repte que són les polítiques de turisme, perquè és un sector que ocupa i dona riquesa a les persones que hi treballen a Besalú, i com s'ha de mantenir, com s'ha de potenciar. Comença aquest bloc el senyor Guinó, molt breu en aquesta primera exposició, i després debatim. Respecte a la promoció econòmica, hi ha dues qüestions que ens preocupen en més o menys mesura. Una és anar desenvolupant el sòl industrial que hi ha previst en el POUM, això per una banda. Amb molta probabilitat aquest estiu començaran les obres de construcció d'una nova fàbrica al sector del Camp de les Forques, que és una fàbrica d'embotits, que ja hi ha el primer avanç de projecte en ambdós ajuntaments, que és l'Ajuntament de Besalú i l'Ajuntament de Sant Ferriol, i que tenim pendents de signar el conveni que ha de regular quines relacions tenim entre ambdós ajuntaments respecte a aquesta instal·lació. A nivell d'espai físic i de territori, més o menys la proporció és 70 Sant Ferriol, 30 Besalú, i el que hem acabat acordant és que aquesta proporció és la que haurà de preveure
totes les diferents llicències i tots els diferents beneficis o càrregues que aquesta instal·lació generi. Mm. Llavors, és una construcció que fa molt temps que l'Ajuntament hi està treballant, ha fet diferents gestions a nivell urbanístic, va fer unes ampliacions de sòl industrial al Camp de les Forques ja temps enrere, precisament per aquesta instal·lació, i sembla que al final, juntament amb l'Ajuntament de Sant Ferriol, que això també vull destacar-ho, que és la primera vegada que es desenvolupa sòl industrial entre els dos municipis, que és molt interessant, per altra banda, i tirarem endavant aquesta nova instal·lació. I per altra banda, queda pendent només de desenvolupar la part de sòl industrial, que és a la carretera de Beuda. Vale, que pretenem, tot seguit. Pretenem desenvolupar-la amb l'Ajuntament de Beuda, també. Perfecte. Doncs ha començat per indústria el senyor Guinó. Per què vol començar, doncs, el senyor... No, no totalment d'acord amb el concepte de traure empreses. Òbviament, doncs, l'empresa que vindrà a Besalú sembla que al final no és una fàbrica de producció, sinó que és un magatzem refrigerat, automatitzat, menys llocs de treball, però benvinguts tots. Òbviament, el que ens interessa, doncs, és que hi hagi activitat industrial i que hi hagi, per tant, retorn en diners per al poble. Besalú viu sobretot del turisme, aquesta és una realitat, i per tant el que hem d'intentar és potenciar el turisme de qualitat, intentar atraure turisme estranger, intentar, doncs, que totes aquelles activitats turístiques o aquelles infraestructures turístiques que hi ha al Micbé, a Can Llaudes, a Santa Maria... Amb quines propostes? Doncs intentar obrir-les al públic, perquè molt sovint estan tancades, i intentar buscar, doncs, que des de l'Oficina d'Informació Turística, doncs, aquestes infraestructures puguin estar obertes per a la gent per visitar, segurament pagant o una petita cosa. Un dels grans temes que tenim és el retorn al poble del turisme, no? El retorn no del comerç, que això és molt important, sinó el retorn al poble. Ens plantegem posar un pàrquing de pagament. Sempre hem de buscar un model, de totes maneres, que sigui un pàrquing de pagament que no foragiti la gent cap a buscar espais d'aparcament a dintre el poble, perquè després aquí hi hauria un problema de mobilitat, de seguretat, dels nens que van en bici, dels nens que passegen. I per tant hem de buscar un model que potser serà amb connivència amb els comerços, perquè hi hagi un descompte, doncs, pel pàrquing, el que sigui, però per intentar, doncs, que no ens vinguin a aparcar, doncs, a dintre el poble, per intentar estalviar-se, doncs, aquests 2 o 3 euros que els hi pot costar el pàrquing. Senyor Guinó, que turisme. No, que tenim, en respecte a aquesta qüestió dels aparcaments de pagament, tenim estudiats diferents casos de diferents municipis semblants al nostre, municipis relativament petits, amb una riquesa monumental important i que són pols d'atracció turística, i tampoc cal que inventem res si ja hi ha experiències que en aquest moment estan funcionant. I la idea és, primer, que el sòl que tenim per aparcament a l'entrada del municipi sigui de titularitat pública o sigui fruit de les sessions que s'han de fer, que no s'han fet fins ara, perquè pel que fa a l'aparcament de Can Bonet el que tenim és un lloguer, bàsicament, per una banda, i per l'altra, el terreny que tenim a l'altra banda ha de ser cedit a l'Ajuntament fruit d'un desenvolupament d'un sòl que no s'ha fet fins ara, i per tant, d'alguna manera és més complicat de portar-hi a terme algunes actuacions que serien de titularitat municipal. Però una vegada dit això, el que és cert és que si a darrere un preu o una taxa per aparcar hi ha un servei que consisteix bàsicament en vigilància o pot consistir fins i tot en ordenació de l'aparcament, és una taxa que té tot el sentit que es pugui liquidar, i això ajudarà mínimament a compensar les despeses que comporta el turisme, que en aquest moment es financen a partir dels pressupostos ordinaris de l'Ajuntament de Besalú. No vol afegir alguna cosa més sobre qüestions de turisme? No sé si també aquí es pot afegir polítiques, no sé si es troben els seus programes sobre oportunitats pel que fa a noves tecnologies també a les persones, i seguir amb la promoció econòmica també del petit comerç. Correcte, no, jo volia parlar de la promoció de l'economia local, no? Jo crec que és imprescindible que des del govern es promocioni l'economia local, el petit comerciant, el petit proveïdor, i això jo crec que és imprescindible per mantenir, doncs, la vida social al poble. Jo sempre soc un advocat de la utilització del comerç local, simplement perquè dona feina local i dona feina als nostres veïns. Hem de garantir el pagament als proveïdors. Des del primer trimestre del 18, el darrer trimestre del 18, hem passat de 75 dies a 150 dies segons l'informe econòmic de l'Ajuntament. Això és quelcom que s'ha d'arreglar. Òbviament la gent necessita cobrar el més ràpidament possible per poder tenir doncs, de nou els productes per poder-los tornar a posar en servei. Per tant, imprescindible mantenir l'esforç perquè l'economia local funcioni, el producte local funcioni, i que tinguem, doncs, aquest suport per part de l'Ajuntament. Hi ha una altra qüestió que deies en respecte a les noves tecnologies, que té a veure amb tota la connexió de la fibra òptica,
que ja s'està portant a terme ara i que, curiosament, arrel de les inversions que han fet diferents proveïdors del servei a nivell privat, ara també Telefònica ha decidit tirar endavant el projecte de desenvolupament de la fibra òptica al municipi. Hem donat totes les facilitats des de l'Ajuntament, tenim un espai al pavelló municipal ubicat per tal de que es pugui fer el desenvolupament a la vila fàcilment i tenim a punt la interconnexió entre tots els equipaments públics municipals que entraran en funcionament aquest estiu, que és pràcticament tenir-los des de l'Ajuntament a Cal Tronc, al Bressol d'Emprenedoria, a la biblioteca, a Can Cambó i fins i tot Sant Julià i Cal Campanell. Llavors la interconnexió de tots aquests espais a nivell de fibra òptica també d'alguna manera donarà peu a que les infraestructures es millorin molt i a més que hi hagi un accés per part de la ciutadania molt més fiable i molt més segura i molt més ràpid. Parlem del servei... Sí. No cal tenir en compte en el concepte de la fibra òptica que aquesta ha estat una aposta d'emprenedors locals que l'Ajuntament de Besalú encara ha de pagar el Consell Comarcal i, per tant, aquests emprenedors locals encara han de cobrar. I, per tant, és molt important, com el que deia abans, de l'economia local, de promoure la gent que dona feina a la gent del poble. És molt important que aquesta gent cobri per poder tirar endavant altres projectes. Però el que hem de pagar al Consell Comarcal és un concepte que encara no està del tot clar. S'havia de fer una aportació que estava en els pressupostos a una fundació. No tenim encara clar exactament aquí i qui és el destinatari d'aquests 15.000 euros i aquest ha estat el motiu fins ara que no hagin pagat els 15.000 euros. Però més enllà d'això, que ara no concretarem ni noms ni proveïdors locals ni cap qüestió d'aquesta, sí, el que és cert és que s'han donat el màxim de facilitats absolutament a tots els proveïdors en un règim de competència lliure que és el que en aquest moment la llei i la normativa exigeix i continuarem amb aquesta dinàmica, no privilegiarem a ningú perquè no és aquest el tema i a més una qüestió que certament cadascú és lliure d'escollir el proveïdor que li fa els millors serveis, prestacions i a més en un mercat absolutament lliure com és el de les telecomunicacions. Aquí discrepo completament. A igualtat de prestacions s'ha d'agafar sempre el producte local, el proveïdor local. Un no pot simplement girar l'esquena al proveïdor local que dona feina a la gent del poble. Aquesta és la realitat. Amb igualtat de prestacions. O sigui, l'altra cosa és que vagis a concurs públic. Mirarem què diuen els documents de contractació sobre això. No, que vagis a concurs públic i després vegis que hi ha diferències. Sí, no. Els concursos públics ja miraràs quines condicions són i què exigeixen i si pots realment decidir des de l'Ajuntament a qui dones aquest servei. No, a igualtat de condicions. Que ja ho veurem, ja ho veurem. Parlem de serveis a les persones. Ja veurem si això és si això és possible. Parlem de serveis a les persones, perquè ens queden 10 minuts per tancar ja aquest espai, i llavors hem de parlar de serveis a les persones, també política d'habitatge, si volen. Hem parlat d'educació, però encara no d'altres tipus de col·lectius. Tots dos tenen en els seus programes polítiques per a persones o col·lectius desfavorits, vulnerables del municipi. Quines són aquestes propostes? Comença el senyor Brugà d'aquest bloc de serveis a les persones. Bé, nosaltres som gent d'esquerres, i per tant, com a gent d'esquerres, per nosaltres la nostra prioritat, òbviament, és la protecció de la gent vulnerable. Quan es fan les lleis o la Constitució espanyola que et diu tothom té dret a un habitatge digne, òbviament no estan parlant d'en Florentino Pérez, estan parlant de la gent vulnerable. I per tant, molt important donar ajut a la gent gran que viu sola, donar ajut a tota aquella gent que té problemes de mobilitat, que és aquella gent que pot estar en un risc si viu sola a casa. Ens interessaria molt intentar repotenciar el casal d'avis perquè la gent surti i la gent vagi en un lloc on no hagi d'estar-se tot el dia a casa. Ens interessaria molt que la gent gran que té problemes de mobilitat pugui participar de la vida social i, per tant, posar a disposició, òbviament, sempre el microbús perquè la gent ho pugui fer. Ens interessa molt des del punt de vista de la formació garantir que tots els nanos tenen accés a extraescolars i això haurem de treballar amb les diferents associacions que fan extraescolars. Un exemple molt senzill, no és possible, no és acceptable que un nano per problemes econòmics no aprengui a nedar.
perquè arribarà el dia que tindrà 14 o 15 anys i amb la seva colla de galifardeu se n'aniran al riu Borró, li sabrà greu no anar-hi i es tirarà l'aigua i no podem tenir una desgràcia. Per tant, hi ha extraescolars que són imprescindibles d'aprendre i que les raons econòmiques no haurien de limitar aquest concepte. També amb un altre concepte, que és el concepte educatiu. Òbviament, nosaltres no podem permetre'ns de cap manera que un nano no pugui avançar en els seus estudis per problemes econòmics, i estic parlant doncs, de reforç extraescolar en el concepte doncs, acadèmic de les escoles. Si vol, no, tot això que explica el senyor Brugada ja s'està donant. No hi ha cap nen a Besalú que no pugui aprendre a nedar per qüestions de caire econòmic, i aquí és una feina que no només fa l'Ajuntament, sinó la que la fa a través del Consorci dels Serveis Socials de la Comarca de la Garrotxa, que informen a l'Ajuntament en tots els casos de la gent que té dificultats, que passen per dificultats els seus pares, i l'Ajuntament actua en conseqüència, que és o bé bonificant el 100% el pagament d'alguna taxa, o bé pagant directament amb recursos propis de l'Ajuntament, perquè també hi ha una partida, per tal que això no succeeixi. Respecte als estudis i en les extraescolars, tres quarts del mateix. És qüestió només de saber-ho exactament. Sí que veiem o ens adonem, en alguns casos, que no arriba o no acaba d'arribar la informació a nivell de serveis socials que està fent l'Ajuntament, i fins i tot tot el tema que fa que paga mensualment a qüestions que tenen a veure amb aprenentatges i amb dificultats, que tot això ho fa l'Ajuntament i potser no s'acaba d'explicar bé. I per altra banda hi ha una qüestió, més enllà de les qüestions que ha fet referència el senyor Brugada en respecte als temes de persones grans, el que és cert és que el servei de teleassistència, que és aquest aparatet que tenen per les persones soles que tenen dificultats, aquest és un servei que la majoria de municipis fan cofinançar en els usuaris, i en canvi l'Ajuntament de Besalú assumeix el 100% del cost de tenir aquesta ajuda, perquè realment és una de les ajudes que ens han reclamat més precisament la gent gran del municipi, i procurarem mantenir precisament aquesta possibilitat. El tema de la teleassistència sí que és bàsica, perquè és quan tens una dificultat toques el timbre i es genera i es mobilitza tots els serveis socials que s'han de mobilitzar, i és cert que aquest és un servei que està funcionant molt bé a la Garrotxa. Bé, ja m'ha dit, doncs, una mica, ja ho ha reconegut, no arribem a tothom, aquí no arribem. Jo no he reconegut això, jo he explicat que no he explicat bé els serveis que dona l'Ajuntament en alguns casos, però arribem absolutament a tothom, a tothom que ho necessita. Bé, no arribem a tothom. Per tant, per què no arribem a tothom? Perquè la gent vulnerable normalment no sap que hi ha unes portes, que sempre es veu les portes tancades i que hi ha maneres d'obrir-les, aquestes portes. Hi ha gent que, malgrat que té veu, no parla mai perquè els hi fa por parlar. Per tant, és això el que hem d'intentar. Hem d'intentar arribar a tothom, i aquesta és una mica la plataforma de Més Besalú, intentar arribar a tothom perquè sàpiguen que hi ha tots aquests serveis disponibles, perquè aquella gent que simplement creu que totes les portes estan tancades, que hi hagi alguna manera d'obrir-los. No hi ha absolutament cap porta tancada per ningú. Estem a nivell social treballant molt a prop de la gent que té dificultats, fins i tot amb implicacions de caire personal més enllà de l'Ajuntament, i per tant coneixem perfectament, si no és de forma directa, perquè nosaltres defensem precisament que els serveis socials siguin competència molt més directa i no tan delegada en el Consorci, però en alguns casos ens és dificultós fer-ho fins i tot entendre a nivell conceptual, i saben perfectament, i el senyor Brugada quan entri a l'Ajuntament ho veurà, que la primera porta que troben oberta a tota aquesta gent que té dificultats és l'Ajuntament de Besalú. Si no tenen res més sobre serveis socials, parlem encara, també, seguim parlant de suport a l'associacionisme en el següent bloc, juntament amb la promoció cultural i també participació ciutadana, fórmules de participació ciutadana, és un bloc que inicia el senyor Guinó. Va, per qüestions de caire cultural, és sabut que el projecte turístic de Besalú va vinculat a la promoció de la cultura en tots els àmbits. En la restauració, en la rehabilitació, ha estat un municipi especialment pioner, en la recerca arqueològica, en el que és l'habilitació d'espais precisament per explicar una mica la història de la vila o concentrar-se molt en els episodis més importants de la història de la vila de Besalú. I per tant, des d'aquest punt de vista, hem intentat sobretot crear o desenvolupar un projecte turístic que vagi vinculat necessàriament al projecte cultural. Uh-huh. S'han fet tot el que té a veure amb qüestions de música, arts visuals, s'està fent tot, activitats com els concerts de música, les activitats literàries a través del Liber is Liber, totes aquestes qüestions que són culturals i que en algun moment hem trobat a faltar certament el suport d'alguna altra institució, però que es va resolent a poc, perquè les institucions han passat també per èpoques complicades. Més enllà
de la cultura, els mecanismes de participació. Portem temps creant mecanismes de participació per totes aquelles qüestions estratègiques tipus la mobilitat o tipus pressupostos participatius. Hem fet assemblees obertes en pràcticament tots els barris, hem explicat el que podíem fer i el que no podíem i el per què no podíem, i continuarem amb els pressupostos participatius perquè ens sembla que han vingut bàsicament per quedar-se. Molt bé, se'ns acaba el temps, per tant, aquest últim bloc el deixarem amb una intervenció per cap i vostè també breument, com ha fet el senyor Guinó, a nivell promoció cultural i nivell participació ciutadana, que és el que proposa. Bé, el nostre grup, òbviament, planteja continuar apostant per les fires. Sí que és cert que el medieval jo crec que estem arribant a un esgotament, jo crec que potser perquè n'han sortit masses i va tenir molt d'èxit al principi, jo crec que estem arribant un procés d'esgotament que potser s'haurà de replantejar. Només un petit detall, a nivell de benestar animal, el nostre grup no acceptarà doncs, que hi hagi una parada amb aus rapinyaires. Jo considerem que els animals per shows no haurien de tenir lloc en el nostre entorn. Volem continuar promocionant els concerts de música, sardanes i habaneres, òbviament, i després segurament el que ens interessaria també per promocionar una mica la possibilitat doncs, que els nostres estudiants de l'Escola de Música puguin veure grups, intentar doncs, un cop que el tronc estigui doncs, amb permisos per ser utilitzat per part dels bombers, doncs, poder posar allà i posar-lo a disposició de grups de música clàssica, quartets de música o de jazz, perquè puguin venir a fer una estada a Besalú, a desenvolupar les seves idees, els seus projectes, sempre amb la possibilitat de que es mantingui obert perquè els estudiants de l'Escola de Música puguin assistir-hi tranquil·lament. I breument a nivell de participació? Bé, participacions, és molt important obrir l'Ajuntament, és molt important doncs, que hi hagi una activitat transparent a l'Ajuntament, que les actes estiguin publicades, que la gent pugui assistir als plens. Ens agradaria fer-ho per streaming. El més important per nosaltres és que la gent que està esperant decisions per part de l'Ajuntament vegi que aquestes decisions, jo crec que això és molt bo que hi hagi dos grups, vegi que aquestes decisions han estat discutides, consensuades i per tant que malgrat que potser no és la decisió que ella esperava, com a mínim hi ha hagut aquesta discussió. Molt bé, doncs arribem al final d'aquest espai de debat. És moment per demanar el suport dels electors. Comença el senyor Brugada, té 30 segons per fer-ho, aquella és la seva càmera. Bé, moltes gràcies. A Més Besalú tenim un compromís amb un Besalú obert, honest, solidari. Voldríem recuperar l'esperit del 86, quan ens vam posar tots a la plaça de Llibertat a queixar-nos per l'abocador. Som gent d'esquerres, per tant, la nostra societat, la societat que necessitem, la república que anhelem, o serà d'esquerres o no serà justa. Treballem des de la base, des dels pobles, des dels ajuntaments, per aconseguir aquesta societat més justa. Per tant, us demanem el vot, a Més Besalú, feu-nos confiança i junts, tots plegats, intentarem fer aquesta societat més justa una realitat. Moltes gràcies. Senyor Guinó, Junts per Catalunya, al seu torn. Junts per Catalunya el que pretenem és continuar amb un projecte que ha desenvolupat tot un seguit d'equipaments al municipi, que s'han posat moltes i moltes qüestions sobre la taula en respecte a les polítiques socials, que s'ha ajudat a la inserció laboral, que s'està ajudant a tota mena de persones amb dificultats per tal de que les superin des de l'àmbit no només laboral, sinó des de l'àmbit fins i tot personal, posar a disposició totes les entitats del municipi, tots els equipaments, tota la logística i tots els esforços que s'estan fent, i per altra banda continuar amb una dinàmica de reducció, òbviament, del deute, perquè de fet n'hem de construir més equipaments, els equipaments ja estan construïts, i a més recordar que nosaltres som els de l'esperit de l'1 d'octubre, els de l'esperit de la unitat, i que sense els ajuntaments és pràcticament impossible tirar endavant un projecte de país independent. Doncs moltes gràcies, senyor Guinó, moltes gràcies, senyor Brugada, doncs, per acompanyar-nos i participar en aquest debat d'Olot Televisió. Nosaltres seguim amb els espais informatius d'aquestes eleccions. La candidata d'Esquerra és l'entrevistada avui a la cadena. Moltes gràcies. Adéu-siau.